Això realment és una entrevista o...? Estan a prop. Porto molts anys esperant aquest moment. Ens han enganyat tota la vida. El govern, els poderosos, el puto sistema, el Parets. Porto molts anys esperant aquest moment i no n'hi ha manera de que m'agafin. Vull ser el següent, cony! T'ho dec tot, mestre. El puto amo. Sabeu el que és el marplanisme? No heu vist les imatges dels robots? Això es grava a Múrcia. Són de Múrcia. Sí, cony, són de Múrcia. Clar, com saben que tot això ho sé, no volen que m'agafin els marcians. Què? Sí. Cabrons, m'esteu vigilant, Fins a l'infinit i més enllà. Vosaltres. M'esteu entretenint perquè no m'agafin, oi?